Obrim un nou càsting i, bueno, això no és un vídeo, això és una putada perquè tinc només 5 minuts per fer-vos tota aquesta comunicació. Marc Puig, posa't el micro. Fem un 0,5, zumba, perquè ens vegi bé. Escolta, obrim dos coses. O sigui, no, només obrim un càsting. Bueno, sí. Obrim un càsting nou. Bien. Bien. Ho fem per dos motius. La primera, com fa tothom, és per fer promoció. Vosaltres compartiu i digueu, avui Color Music fa un nou espectacle. I la segona cosa que per què ho fem és, a diferència d'altres productores també, és que nosaltres no tenim el càsting tancat. És promo, però és real. Necessitem talent. I és un talent molt concret. Perquè busquem gent que canti, que actuï, evidentment, farem teatre musical, però a més volem que toqui un instrument. Quin instrument? Ens és igual. Bàsicament piano, guitarra, que són harmònic. Piano, guitarra, sí, percussió. Si toques la trompeta, doncs també. Cello, violí. Ja veuríem, no? Flauta. A veure, la viola de gamba no. Bueno, ja vaig inspirar, no? El flabiol tampoc. Llavors, han de ser persones d'entre 18 i 35 anys. Si teniu 36, no passa res. Sí, a veure, i si teniu 39 i... Però sou molt juvenils. Sí, saps? També. Vale? Llavors, aquí sota tindreu un enllaç. No, vale? aquí sota no. Aquí sobre. L'enllaç estarà a l'Instagram o a wecolormusic.com/casting. Hi haurà un formulari on podreu omplir totes les dades que us preguntarem. Moltes preguntes, eh? Sí, us farem moltes preguntes, però no us demanarem que us prepareu res especial, vale? Perquè no ens agrada fer perdre el temps a la gent. Volem ja ho veureu. descobrir gent que tingui aquest talent. Deadline. Busqueu-la també. No la sabem ara. Busqueu-la a la descripció, a la web... Poc temps tindrem. I ja està, moltes ganes. Tenim data d'estrena, tenim ja gires tancades, tenim cosetes. Volem fer un pas més d'Alan al musical. Som ambiciosos, tenim moltes ganes de construir coses noves. Inconscient. I a part del talent interpretatiu, volem bones persones. Això sempre. Que sigui maco treballar-hi, perquè si no, no ens hi posem. Mateu diu que no trobarem gent que canti, actuï, toqui, és una aposta. És molt difícil trobar... Llavors, bueno, allà està el repte. Vinga, va, fins ara.